Estem així al Sira, que la Fumi ens ha demanat. Es preparem tot el càtering per a ells i per als seus convidats. Us anem a ensenyar el que els hem preparat. Ja tenim totes les taules muntades, estem així ja acabant de muntar la cuina, ja comença a vindre la gent per així. Així que res, anem a canviar-nos i en un ratet comencem el lío. Vale, família, ara sí, ja està, el comboi encès en flama, així que anem a començar a repartir el menjar. Al lío! Per un costat tenim la Hilda en el plat de la Fúmiga, que això no podia faltar. Hem preparat també la ensaladilla recepta d'Helena, un altre clàssic de la mecedora que no se poden perdre. Després tenim per ahí per el fons una tauleta d'ibèrics en formatge i tal. Seguim per així en un dels plats més típics d'ara de la mecedora, el torrezno de Sòria en un toc de llima i sal maldon. I per avui hem fet algo especial, que és mini burger de blanc i negre, allioli i favetes. És que més valencià no pot ser, està de puta mare, tio. Ja està tot el món sopat, però no us perdeu, perquè per acabar hem muntat un stand en el cremaet, però també de xelaet. Així que van a poder elegir si fer-se un cafenet, un bon cremaet o un xelaet. I també una taula de postres feta per Mar i Xesca, on hem fet una galleta personalitzada de la Fúmiga. Així que res, ara sols queda disfrutar del concert. Vinga, ens vegem, adeu, adeu!